Bona tarda. Anem a començar aquest acte. És un autèntic orgull ser avui aquí presentant la delegació gironina del Cercle d'Estudis Sobiranistes a la ciutat de Girona. En primer lloc, m'agradaria exposar-vos a tots vostès quins són els objectius i quina és la raó de ser de la Fundació. El Cercle d'Estudis Sobiranistes neix a partir de la unió d'homes i dones de diferents sensibilitats, però tots ells d'una gran vàlua personal i professional amb un objectiu comú: la reflexió de com ha de ser el procés que ens porti a la fundació d'un estat català i fer-ho a Girona i per Girona. Des del CES impulsem amb un plantejament pragmàtic la independència de la nació com a projecte real i viable, i ho farem en comparació amb altres entitats: la universitat, les institucions, les agrupacions de la societat civil, tot explicant les repercussions que tindran tant en la vida pública com en la vida privada dels catalans. És per aquest motiu que la nostra entitat agafarà de forma de treball d'un SINTAC o taller de les idees, des dels quals elaborarem informes, estudis, articles per transmetre a l'opinió pública eina de com assolir la independència de la nació catalana, així com per nodrir el discurs de sobirania catalana per la independència. Això ho farem de tres grans blocs, amb tres grans blocs temàtics. Des del vessant jurídic i institucional, des del punt de vista econòmic i de les infraestructures, i a nivell de construcció nacional. Amb aquesta orientació del nostre treball, pretenem actuar com a lobby i abordar des de tots els punts de vista com ho farem, amb la voluntat de dotar l'opinió pública i els actors polítics i econòmics del país d'un discurs fonamentat en arguments sòlids que es puguin implementar i portar a la pràctica. Per això els nostres estudis inclouen des d'aspectes com la construcció d'un estat en el si de la Unió Europea, des del punt de vista legal i institucional, fins a la situació de la llengua i de l'escultura catalanes. D'altra banda, des del CES també volem analitzar amb els nostres estudis l'alt cost a tots els nivells que té pel nostre país la pertinença a un estat espanyol que manté la nació catalana a una situació d'asfíxia permanent a causa de les pràctiques discriminatòries exercides sistemàticament per aquest estat en contra de Catalunya en àmbits com els de l'economia, la societat, les infraestructures, la cultura, entre altres. Aquestes polítiques discriminatòries són avalades pel disseny constitucional sorgit d'ençà de la transició, que impedeix al poble de Catalunya i al seu Parlament decidir el futur de la nació, reduint l'autogovern a una mera descentralització administrativa i escanyant la societat catalana, tot detraient-li any darrere any entre el 8 i el 10% del seu PIB. Més de 19.000 milions d'euros que cada any van a Espanya i no tornen. Una autèntica sagnia que no ens deixa prosperar, sinó que ens condena a un escenari de deute que augmenta anualment, de dèficit disparat, d'atur desbocat, amb la tragèdia humana que representa, i amb els índexs de desocupació desconeguts que tenim a Girona, fins fa poc, el nostre paradís gironí. Des del Cercle d'Estudis Sobiranistes treballarem per assolir la constitució d'un estat propi per a Catalunya, integrat a la Unió Europea, en exercici del dret d'autodeterminació reconegut per les Nacions Unides, per a tots els pobles. Tot això des d'un plantejament democràtic i legal, en el marc dels convenis de Viena sobre tractats internacionals i d'associació d'estats. Tal com va dir darrerament el president del CES a nivell nacional, l'Alfons López Tena, sense estat, Catalunya no té futur. Amb l'estat en contra no té ni present. Cal passar de la independència com a somni i desig del cor a la independència com a projecte del cap amb arguments, dades, raó i democràcia. Si volem, podem. Per viure millor, per ser més lliures, per ser tan dignes com els que més
més de 200 pobles del món que tenen l'Estat. Avui ens omple d'orgull poder comptar amb la presència del senyor Adam Price per fer la primera presentació a Girona en el cicle que anomenarem la transició cap a la independència. Per fer-ho, li hem demanat a l'amic Quim Torra que ens presenti el senyor Price. En Quim és un incansable promotor de la causa catalana. Ha treballat 20 anys a l'empresa privada, 2 dels quals a Suïssa. És autor de Garaminatades suïsses, periodisme, permeti'm, la vida i els articles d'Eugeni Samar. També ha editat l'epistolari de Pau Casals i Josep Trueta. El 2009 va guanyar el Premi Carles Rahola d'Assaig i amb el senyor Jordi Hurtado va liderar l'excel·lent iniciativa de portar la sentència del Constitucional contra l'Estat al Tribunal d'Estrasburg dels Drets Humans. No ho va fer per salvar l'Estatut, que a hores d'ara els estatuts ja només interessen als autonomistes. Ho va fer per denunciar la manca d'imparcialitat, qualitat democràtica del sistema jurídic i democràtic espanyol. Actualment és membre destacat de l'Associació Sobirania i Justícia i actiu en moltes iniciatives més. Sens més, passo la paraula al senyor Torra perquè ens presenti el senyor Price i condueixi la resta de la jornada. Bona tarda. Molt bona tarda, moltes gràcies president, gràcies amic Toni per convidar-me a estar aquí. A tots vostès, benvinguts. I'm really pleased to welcome you to Girona in the name of all the audience that is here. I think that yesterday you were in Barcelona presenting more or less the same conference to the Barcelonian people, but please take in consideration that Barcelona is only the capital of of Catalonia. But Girona is much more than this. Girona is the heart of Catalonia. El meu anglès arriba una mica fins aquí, tot i els anys passats a fora, però aquestes coses cal deixar-les clares d'així d'entrada. Seguiré, if you don't mind, I will follow my presentation in Catalan. Afterward in the dinner? No? Thank you very much. Ok, millor per tots, i especialment per mi. En els últims 100 anys, aproximadament s'han constituït uns 29 estats només a Europa. I nosaltres, els catalans, tendim una mica a oblidar aquest fet, una mica, com sempre, obsessionats en la nostra particular solució, no ens adonem del que volem fer, convertir-nos en un estat. És una cosa que molts altres ja han fet abans que nosaltres i que, per tant, no estaria de menys que intentéssim seguir una mica aquestes experiències i conèixer senzillament què és el que ha funcionat, què és el que altres no han fet bé i per tant, on podem saber quines són les debilitats i les fortaleses dels nostres propers reptes. De tota manera, no estem al 14 d'abril de 1931, malauradament, quan Francesc Macià, en un balcó de la plaça de Sant Jaume, va proclamar la República Catalana, que és la nostra. Avui en dia el món és un món global, és un món absolutament interconnectat i és un món on les xarxes polítiques, socials, econòmiques són més fortes que mai. Això té coses a favor i té coses en contra. Veiem un positiu. El tauler de joc ja no és més Espanya, sinó que és el món. I, per tant, aquest canvi de perspectiva ens ofereix a nosaltres unes oportunitats com fins ara no havíem tingut. Res tampoc no tornarà a ser igual des de la decisió, la sentència, d'alguna manera, del Tribunal Internacional de Justícia de l'Haia sobre Kosovo. Ara farà aproximadament un any i mig, quan sentencia que no és que exactament Kosovo tingués dret a l'autodeterminació, però sí que el procés que va seguir Kosovo per la seva independència va ser un procés que no van poder tombar i van haver de reconèixer.
I, efectivament, el missatge d'aleshores continua sent molt vigent ara, i el missatge és unilateralisme, democràcia i pacifisme. Aquestes són les tres condicions que el món va exigir a Kosovo per reconèixer la seva declaració unilateral d'independència, i, de fet, aquestes seran, molt probablement, en el procés del nostre alliberament, els condicionaments que sempre haurem de tenir molt present. I aquest factor ho canvia absolutament tot. Contra la legalitat interna, democràcia. Contra la sobirania estatal, tenim una cobertura internacional. Contra una Constitució espanyola, una altra Constitució, la catalana. I sempre respectant les regles del joc. Així no estem sortint-nos del que avui el món ens concedeix. Per tant, això tinguem-ho molt present. I sobre aquest nou tauler de món, aquestes noves regles que s'han obert una mica per tots, és on Mr. Adam Price es belluga com peix a l'aigua. Un món més pròsper basat en una Europa més pròspera. Això és el que ell proposa, tan senzill com això. Però, per aconseguir-ho, ell suggereix que potser valdria la pena tenir en compte les petites nacions com Escòcia, Gal·les, Catalunya o el País Basc, i sobretot perquè hi puguin aportar amb tota la seva plenitud, la seva cultura, la seva ànima i el seu talent. Només així es pot fer aquesta Europa més pròspera que ell proclama. Adam Price, professor de la Universitat de Harvard, exmembre de la Cambra dels Comuns anglesa durant gairebé 10 anys, i en representació del Partit Nacionalista del País de Gal·les, el Plaid Cymru, el qual, com a cap de campanya de les eleccions de 2007, va portar uns resultats històrics. Ha publicat nombrosos llibres que no els voldria avorrir amb la seva enumeració. Però m'agradaria destacar un d'especial sobre el qual voldria simplement emmarcar aquestes breus paraules. Un article que va publicar a la Harvard Kennedy School Review del 2011 amb un títol absolutament suggerent i que crec que són les paraules que ens convindria a nosaltres començar-les a utilitzar en el nostre llenguatge cada dia. La seva ponència deia així: Small is cute, sexy and successful. Why independence for Wales and other countries makes economic sense. I aquestes tres paraules em sembla, i em sembla que ell després hi tornarà, cute, sexy and successful, em sembla que són paraules que hem de començar a recordar i tenir molt en consideració. De fet, en aquest article, Price comença a recordar unes paraules d'André Gide molt adients el que després ell desenvolupa en la resta de l'article. Deia Gide: estimo a les nacions petites, m'encanten els números petits, el món serà salvat per uns pocs. I des d'aquesta cita Price desenvolupa una mica la seva tesi, que és absolutament fascinant, és donar valor al que potser fins ara no li donava. Escolti, les grans nacions, els grans estats, potser en aquest món que ara ens ve no tindríem una altra possibilitat, els petits estats, però per poder jugar en aquest nou tauler d'escacs que se'ns ha obert a tots, si no ets un estat no pots participar en el joc. Una mica aquest és el marc en el qual ell brillantment emmarca aquesta conferència. Per ell, petit estat és sinònim d'èxit, com Suècia, o és sexy, com Costa Rica, o és intel·ligent, com Singapur, i fins i tot utilitza una paraula, em sembla també una altra que també hem d'utilitzar i que ens anirà molt bé als independentistes. És una certa frescura, no? I això de ser petit vol dir també ser fresc, i posa Irlanda com a exemple. Si s'hi fixen, 4 països petits, 4 estats petits, que podem atribuir-los aquests adjectius qualificatius favorables. De totes maneres, Price es pregunta, dona la sensació, no obstant això, que alguna cosa estranya passa en el món perquè cada vegada que un país en lluita per la seva independència, sigui el Quebec o sigui el seu estimat país de Gal·les, doncs alguna cosa passa com perquè ningú no acabi o el món li costi de reconèixer aquests processos d'independència. I que, per tant, diu, perdoneu, però hauré de posar les ulleres perquè sense el llum jo no m'hi veuré. Diu, no seria econòmicament viable. Diu, sense el país colonial com a benefactor, se'ns diu, el petit no podria sobreviure. És a dir, aquesta tesi que els països grans ens estan, d'alguna manera,
aclaparant, com dient no ets viable econòmicament, petit estat, que vols independitzar-te de mi, i en aquest món interconnectat, en aquest món de tantes xarxes, doncs no podràs sobreviure. Aquest és l'argument que nosaltres, malauradament, estem molt acostumats a escoltar i contra el qual batallem. I aquí és on Price diu, escolta'm, en aquesta cursa cap a demostrar que la vida és important, i amb això estarem bastant d'acord tots plegats, com podem buscar els arguments que des d'un punt de vista polític, econòmic i social ens dongui els arguments per, en aquest nou escenari mundial, siguem capaços de demostrar que els països petits tinguin èxit. D'alguna manera, per entendre la forma i la força de la relació entre la mida i el rendiment econòmic, Price va comparar les taxes mitjanes de creixement dels països i de la població entre 1996 i l'any 2007, període de calma relativa entre la turbulència econòmica soferta per l'Europa de l'Est després de la caiguda del comunisme i abans de l'aparició de la crisi econòmica que estem patint nosaltres. Trobem en general, diu Price, que els països més grans creixen significativament de manera més lenta i que, en canvi, els països més petits creixen d'una manera molt més ràpida. De fet, durant els últims 30 anys, entre els membres d'Europa Occidental de la Unió Europea, les diferències de mida de la població per si sol arriba a representar el 50% de les diferències en el PIB per càpita de les taxes de creixement mitjançant una regressió lineal simple, amb els petits països miracle una vegada més superant els 5 països grans, Regne Unit, Itàlia, Alemanya, França o Espanya. També sosté Price que arran de la crisi econòmica que nosaltres estem patint en aquests moments, aquesta relació d'alguna manera es trenca i per tant aquesta afirmació de que els països petits creixien molt més ràpid que els països grans es posa una mica en entredit en el sentit que no ho fan millor però és que tampoc no ho fan pitjor. Per tant, no és que creixin més ràpidament els països petits, però com a mínim no creixen de manera desfavorable respecte als països més grans. I quins són, per Price, els grans avantatges que tenen avui en dia els països petits? Ell en nomena 3. Openness to trade, social cohesion i adaptability. El primer, obertura al comerç. A causa de la menor grandària del seu mercat intern, en relació als ingressos totals, les economies petites tendeixen naturalment a ser molt més orientades a l'exportació que els països grans. Això significa que estan més ben posicionades per a beneficiar-se de l'expansió del comerç i són més hàbils per a respondre a les condicions canviants, el desenvolupament de l'especialització en nínxols de mercat i la internacionalització dels seus negocis. Cita Price el Premi Nobel Gary Becker, que argumentava el següent. De fet, les petites nacions ara tenen avantatges en la competència pels mercats internacionals. L'eficiència econòmica requereix que es concentri en uns pocs productes i serveis, de manera que sovint s'especialitzen en nínxols que són massa petits per les nacions grans per omplir. Primer punt, doncs, obertura als mercats. Segon punt, cohesió social. Els països petits són socialment més homogenis, més equitatius i és més fàcil l'execució del bon govern, per dir-ho d'alguna manera. Hi ha una major necessitat de rendir comptes governats i governants i una major confiança general en els països i en els estats de millorar la capacitat de trobar la manera de connectar un cert compromís social compartit per tota la població i també la reducció de costos de transacció i les complexitats del procés de formulació de polítiques. Ser petit és d'alguna manera sinònim de simple, de fer les coses una mica més senzilles. I això contrastaria en països molt més grans, on sovint, simplement per aquesta grandària, pel tamany, per la mida, hi hauria un desincentiu, diguem-ho així, per una certa acció col·lectiva i una manera d'alguna manera tenallar una mateixa voluntat col·lectiva per tot el país. Aquest era el segon punt, doncs, cohesió social, i passaríem al tercer punt, que assenyala Price com els 3 avantatges del que avui en dia ell creu que tenen les nacions petites, i que seria la major adaptabilitat. En el seu entendre, vulnerabilitat dels països petits enfront a les commocions exògenes significa que són millors per a l'adaptació del canvi i la implementació de reformes estructurals.
També cita Jeffrey Frankel, que va escriure sovint sobre el paper dels països petits com els innovadors globals. També és una paraula molt interessant, aquesta. Petit igual a potser més capacitat de ser més creatiu, més innovador. Aquesta innovativity natural, aquesta innovació natural, també s'estén a la ciència, a la tecnologia. Jo m'agradaria, estem a Catalunya, també pensar que alguna cosa té a veure la nostra formidable capacitat creativa que hem desenvolupat al llarg de la nostra història, potser amb la nostra mida, aquesta capacitat artística en totes les arts creatives, des de la pintura, l'escultura, l'escriptura, la creació en general. I posa com a exemple a Suïssa, ha estat també molt similar a Catalunya, Suïssa, tant en extensió com en número d'habitants, i malauradament tan diferent a nosaltres. Suïssa, per exemple, té més premis Nobel per càpita que qualsevol altre país del món i 3 de les universitats més importants de tot el món. En definitiva, al meu entendre, i entrant ja una mica cara a l'acabament d'aquesta breu presentació, l'important de treballs com el del professor Price és que aborden amb rigor, amb dades, amb estudis, d'una manera acadèmica, contrastant científicament, tota una sèrie de problemàtiques que ens convé, penso, donar-li aquest aire acadèmic perquè el fan indestructible. O sigui, el bo d'aquests treballs és que és difícil rebatre'ls. Necessites que al davant tinguis oponents que també hagin treballat amb les mateixes dades o les seves dades, però que com a mínim entrin en profunditat en els temes i no s'hi oposin simplement pures hipòtesis o teories blanes o arguments de pati de col·legi o identitaris com els que ara veiem que els nostres estimats unionistes normalment ens rebaten els nostres arguments simplement amb hipòtesis. Penso que és un sentiment bastant compartit probablement per tots els que estem a la sala, que els que estan posant en un costat de la barrera arguments, dades contrastades i estudis seriosos avui en dia són els independentistes versus els altres. I aquesta em sembla que és la via, i si em permeten, jo diria que és l'única via que l'independentisme català i en general diria tot el món té per realment ser successful i tenir aquest èxit, el rigor i l'excel·lència en els estudis. Penso que tenim, i si se'm permet ara passar una certa translació a l'independentisme català, penso que tenim portades unes quantes batalles. La dels nostres fonaments històrics, la de la justícia de la causa que defensem, la del desequilibri fiscal, amb les dades que hem pogut aportar entre tots, la de l'espoli insuportable, fins i tot la de les conseqüències del boicot econòmic que Espanya pogués plantejar en el supòsit d'una secessió. I tot això ho tenim gràcies a estudis que amb rigor, amb excel·lència i amb aprofundiment hem fet. I en canvi felicitem-nos-en, esclar que sí, hem guanyat molt terreny i aquesta via ens ha permès consolidar en el rigor uns més metres recorreguts. I també crec que ara ens calen guanyar altres batalles i lluitar altres fronts. Al meu entendre, el més important de tots, el de guanyar transparència sobre el procés en el si de les negociacions que Espanya i Catalunya hauran de tenir per tal de determinar les decisions jurídiques i econòmiques a fer per separar-se. És aquest famós llibre blanc que hem de construir entre tots per que ens apunti des d'un punt de vista econòmic, social, polític, què és el que Catalunya i Espanya hauran de negociar el dia que, tard o d'hora, ens seiem a una taula a negociar com ens repartim el que tenim, el que ens deuen i el que no tenim. Unes paradoxes que suposo que a Mr. Price li agradarien si les pogués entendre una mica chestertonianes. Jo penso que Catalunya es troba en un moment en què depèn de nosaltres, però no només depèn de nosaltres. Podem aconseguir-ho, però serà enormement difícil. Estem davant d'un repte extraordinari i només en projectes com el que representa el Centre d'Estudis Sobiranistes o altres entitats que estudien amb rigor i acadèmicament ens en podem sortir. I a més és que, si dèiem abans que aquesta era l'única via, també penso
que, com diria Gandhi avui a Catalunya, no hi ha camí per la independència, sinó que la independència és el camí, i això ens hem de mentalitzar. I és que simplement tot ens porta aquí, perquè, no sé, existeix a Catalunya un projecte més apassionant que el d'analitzar com construirem el nostre futur en llibertat. Hi ha cap moviment que no sigui l'independentista, que pugui generar un esclat d'energia creativa, un autèntic Big Bang creatiu, que transformi el nostre país com va fer-ho el catalanisme fa un segle? Podrem continuar sent catalans si no tenim un estat que ens empari? No serem, com diu Price, més cutes, més sexis i més successfuls si podem operar com un estat? Aquest és el repte que tenim tots. Celebro moltíssim que el Centre d'Estudis Sobiranistes hagi volgut implantar-se a Girona. És molt important, perquè a vegades jo visc a Barcelona i aquesta espècie de centralisme barceloní, que tot hagi de passar allà, és una mica enervant. I escolteu, no ho deia tan en broma, que Girona és el cor del país. Penso en moltes coses. Els meus companys de les facultats de literatura, estic convençut, els millors estudis des del punt de vista de periodisme i de literatura es fan aquí a Girona, que és el que potser conec més. I tenir el professor Garric Cabres també vol dir que probablement la millor filosofia també es fa aquí. Vull dir que necessitem també que aquestes institucions, aquests organismes que tenim, s'implantin a Girona amb voluntat de país i de portaveus nacionals. Per tant, enhorabona. I jo, si ara permeten, i fora absolutament de guió, però la veritat és que és un cas que a mi m'ha emocionat moltíssim i voldria compartir-los amb vostès, i voldria que tinguéssim un record molt especial per una persona en concret, que és un jubilat de Mallorca, el senyor Jaume Bonet, que avui fa 16 dies que es troba en vaga de fam per la llengua. No sé, dintre d'aquest mateix espècie d'història aquesta de que a vegades les coses com que no passen a Barcelona no passen enlloc, i en un tros de la nostra pàtria resulta, en un tros on la nostra llengua està en joc, hi ha un jubilat que porta 16 dies en vaga de fam i que està enarborant la bandera de la decència i el combat, i tots plegats ho veiem passar una mica per davant, com si no ens anés amb nosaltres i com si no fos el nostre problema. Cada cop que la llengua és ferida en qualsevol racó del país, ens desagnem tots, tinguem-ho present. Qualsevol cosa que passa a Mallorca o al País Valencià ens afecta profundament a tots nosaltres, perquè si la llengua falla, falla tot. I jo voldria que tinguéssim aquest record pel senyor Bonet aquesta tarda. Moltes gràcies. Tal com vam fer a la presentació a Barcelona d'ahir, per tal com potser aixequeu el braç algú que no sàpiga anglès, si resulta que no hi hagués ningú. Perfecte, molt bé, me n'alegro que hi hagi braços. De tota manera, el farem igual que ahir, serà molt lleuger, que no s'espanti ningú. Farem petites traduccions molt breus, us ho prometo, agafant un bloc del que diu, però tinguem en compte que el PowerPoint està en català, per tant, molta part s'entén. Jo simplement faré algunes pinzellades, si algú demana alguna explicació d'alguna cosa que no hagi entès, també la farem, però farem molt breus traduccions, amb el vostre permís. Mr. President, Kim, thank you for the invitation, the opportunity to be here in the heart of Catalonia, and for the kind words of introduction. Sí, donar les gràcies per haver estat convidat al cor de la Catalunya. Some of you will have heard or read some words of my biography. All the positive things are true, and all the negative things are lies put about by my political enemies.
Diu que tot el que s'ha dit de la seva biografia en quant a aspectes positius és veritat i la part negativa són les mentides propagades pels enemics de la nació gal·lesa. In my country, it's traditional often to start a speech with an apology. And I must apologize that tonight I will be speaking in a language that to many of you will be foreign, economics. Demana disculpes perquè parlarà avui amb un idioma estranger, l'idioma de l'economia. One of my favorite economists, who's still alive, Albert Hirschman, wrote a wonderful little book a few years ago with the title The Passions and the Interests. Un dels seus autors favorits és l'Albert Hirschman, que fa uns anys va escriure un llibre que es diu The Passions and the Interests. Les passions i els interessos. Virtually any question in politics, in life, has both those elements. It's about how we think and how we feel. It's a question of the heart and of the mind. And that's how I feel about independence. Pràcticament tots els temes de la vida tenen aquests dos elements i per tant penso que en qualsevol cosa en què pensem o sentim hi ha aquests dos claus elements. I believe passionately that my country must be free. But I've come to realize that passion in itself is necessary but not sufficient. Jo crec apassionadament en la llibertat del meu país, però penso que tampoc la passió no és prou per alliberar-la. Necessitem altres elements. We also have to win the argument. We have to furnish the facts of our case. We are all different. Some of us maybe are more on the heart side of the equation. Some of us maybe crave more facts in order to be convinced. And as people who believe in independence, we have to win hearts and minds if we're going to win the case. Els arguments són importantíssims per convèncer i no només ens valen els arguments del cor, sinó que també necessitem moltes dades per poder convèncer. Economics is not the only system of value. It's probably not even the most important source of value. But it's a currency. That's a very bad joke, but it's a currency we cannot ignore. L'economia no és l'únic sistema, però és un valor que no podem deixar de banda. És una moneda, dic que és un mal acudit, és una moneda sense la qual doncs, no podem avançar. So many of our fellow citizens, for them, the question of independence is an economic one, at least in part. How will it affect me and my family and my community? Will independence mean greater prosperity, or is there a risk that we will be worse off? Is the question that many people ask. És normal que la gent es demani com ens afectarà la independència, com ens afectarà la nostra família i la nostra economia. I per tant, és una pregunta que hem d'estar disposats a respondre. And it's certainly an argument that the political opponents of independence will use. We're certainly in the case of my own country, we continually told Wales is too small to survive
to thrive on its own. And that's really one of the reasons that I left politics. I was an MP for 9 years, and I went back to school in Harvard in order partly to study this question of the economics of independence, which I want to talk to you about tonight. Els nostres enemics certament insisteixen molt en el fet de que potser no podrem sobreviure, que el país de Gal·les és massa petit per sobreviure. I per tant, jo després del meu pas per la política, va estar 9 anys de diputat a Westminster, va decidir tornar a l'escola i anar a la Universitat de Harvard per afinar els seus arguments econòmics. I was an economist before I became a politician, and I left in order to check whether I still had a brain after 9 years as a politician. Yes. I don't know whether you want to translate. Diu que no està segur que si és bo traduir-ho, però diu que abans havia estat economista i després del seu pas per 9 anys de la política volia assegurar-se de que continuava tenint cervell. Tony will understand this. As a politician, sadly, there's often precious little time to think, to really reflect. I think it was Simón Bolívar, el libertador. ¿Cómo se dice el libertador en catalán? L'alliberador. Oh, okay, that sounds better. Simón Bolívar famously said that in order to truly understand something, you had to experience it up close and then think about it from afar. Ell diu que tristament la gent activa en política, i té una raó com un sant, no tens temps de pensar en res. I cita Simón de Bolívar, que va dir que per entendre el que està passant en el món has d'experimentar-ho, però després t'has d'allunyar-ne per arribar a entendre exactament el que està passant. So that's why I went to America to think about Welsh independence. That's the preface. The question about the economics of small countries and independence. Go to the next slide. You have some other economists that have written a little bit about this. Here in Catalonia, Pankaj Jemawat was at Harvard, is now at IESE. He wrote a piece in the Harvard Business Review which made this very bold prediction about Catalan independence. L'Adam ha comentat que per això va anar als Estats Units, per pensar el futur de la independència del país de Gal·les. I ara ha començat, diguem, amb les diapositives i ha començat parlant dels seus contrincants. Comença parlant dels que ens són contraris, com per exemple el professor Jemawat, aquí citat, actualment membre de IESE i que havia estat també professor de Harvard abans. The good news is that there are, as you'll see, there are plenty of economists that disagree with Professor Jemawat, and I'm one. La bona notícia és que hi ha molts economistes en el món que no estan d'acord amb l'opinió del professor Jemawat. Jo en soc un. A quick response would be, well, if Catalonia was independent, at least you wouldn't have to give 8% of your GDP to the rest of Spain every year, which you've been doing every year since 1986. Diu que, per fer una resposta ràpida, almenys un aspecte positiu de la independència seria que
podríem deixar de pagar el 8% del producte interior brut, entre un 8 i un 10, doncs si fóssim independents deixaríem de pagar això, els catalans. But his basic argument is that when Catalonia becomes independent, the people in the rest of Spain will instantly stop buying products and services from Catalonia. Nobody will drink cava anymore. I find that difficult to believe. L'argument d'aquest senyor, en canvi, és de que si ens fem independents, els espanyols deixaran de comprar productes catalans, per exemple, com el cava, però ell pensa que no passarà això. And indeed, I think, Kim, you mentioned the former Yugoslavia, and the experience in that sadly much more difficult situation was that trade continued, even though those countries had actually been at war. Trade relations continued and continue to the present day. So unfortunately, Professor Gemma Watt's theory is disproved by the facts. El gran exemple per desmentir el professor Gemma Watt és l'experiència que s'ha corregut a l'ex-Iugoslàvia, de la qual el Quim abans s'hi ha referit, en el sentit que, malgrat la guerra, malgrat l'oposició, malgrat la creació de nous estats, el comerç mai no va deixar de produir-se. But many opponents of independence have sought to use the economic crisis in small countries like Iceland, Greece, Ireland, in order to argue that it's better to be on the bigger boat, I think is the summary of this argument. També els contrincants de la idea de les nacions petites s'han centrat en els exemples d'Islàndia, fa uns anys, l'exemple de Grècia, l'exemple d'Irlanda, per insistir en un argument fals, que és aquest que diu que més val estar en el vaixell més gran. The key thing with this argument is of course, it omits to mention that there are plenty of big boats that are taking on a lot of water at the moment. The United States lost its credit rating, and I don't need to remind you of the economic problems that the Spanish state currently face. El que no fan aquests contrincants de la idea dels petits estats és esmentar el cas dels grans vaixells que tenen grans vies d'aigua obertes, com per exemple els Estats Units o el mateix estat espanyol. I mean, the truth is, and we'll look a little bit at the figures, the actual experience over the last 30 years, but an increasing number of economists have come to the conclusion that if you look at the experience, the historical experience, it's actually better to be small. There is an advantage, an economic advantage, to being a small, independent state. Avui ens centrarem en l'observació del que ha passat en els últims 30 anys, però fixem-nos que cada vegada, la veritat és que cada vegada hi ha més economistes que, centrant-se en l'experiència històrica, ens diuen que els estats petits són els que realment tenen més capacitat. So here are a few of the economists that have looked at this question of the relationship between the size of a country and its economic performance. And only one of these is Catalan, by the way. You see Xavier Sala Martin, but we have here Jean-Paul Fitoussi is probably the most famous French economist of his generation. Alberto Alesina from Harvard, an Italian, Roman Waxiak, and various others. All of them, in their separate studies, have come to the conclusion that small countries do better. Molts economistes han estudiat el tema de la relació entre la mida i els resultats econòmics. Aquí tenim una sèrie d'economistes, entre ells
el nostre Xavier Sala i Martín, el Joan Paul Betussi de França, penso que és, l'Albert Alsina, italià, i tots aquests economistes han arribat a la conclusió que els estats petits són els més capaços econòmicament. And in the world of academic economists, this was